preguntes a Google, no? Ja està, no? Ja està. Vale. Bueno, jo sóc Sergi Pitarch, president de la Unió de Periodistes Valencians. Home, el tema del tancament de Google News és una decisió molt complexa. És de veres que els que demanaven que el pagament de la taxa després s'han arrepentit i un poc han demanat a Google que no tancara. De fet, el govern d'Espanya ja ha dit que esperen que no sigui una decisió irreversible i que se torni a obrir. I, home, dins de la importància que agafa Google, jo penso que, o soc dels que pensa que una multinacional d'aquestes dimensions i que ha agafat una quota de mercat pràcticament del 100% en qüestió de buscadors, i a mi això, pues com a periodista d'aquests monopolis, me fa molta por. Al final has d'entrar a jugar a les regles del joc d'una empresa que al final va a mirar pels seus interessos, no va a mirar pels interessos laborals de ningú professional ni va a mirar pels interessos de ninguna empresa més enllà de la seua. Sí que és cert que ahir ja diuen que havia hagut una baixada de tràfic en els mitjans tradicionals i que jo penso que ells ha sigut un dels motius pels quals han agafat por. Jo penso que a Google, en sentit general, se li ha de posar des de s'estatge alguna cortapisa. Per exemple, tenim l'exemple dels temes fiscals. Vull dir, Google, al ser una multinacional, pràcticament en Espanya té un negoci brutal i pràcticament no paga impostos. Vull dir, això ens hauria de fer de veure ja no només com a periodistes, sinó com a ciutadans, que aquest tipus de monopolis, aquest poder que se li està donant a les multinacionals en la xarxa, pues és en molts casos perillós i és en molts casos contraproduent. En el cas de Google News, pues, tots, i ho comentàvem, tots hem permès que tingui aquesta posició de monopoli. Perquè, vamos, jo sóc el primer que utilitza únicament el buscador Google per a buscar en la meva pròpia hemeroteca del meu diari. Sí que és de veres que això és una altra pata de Google i que no és la que se veu afectada per tancament de Google News. Després està també la col·lisió amb el dret de cita. És de veres que per què se pot citar 15 minuts d'una cançó o 15 minuts d'una pel·lícula no se pot citar a un diari digital, que era un poc el que contemplava la taxa. Vull, crec que és un programa molt complex, crec que en el tema del tancament, pues sí que és evident que afectarà mitjans de comunicació, ells mateixos allà o l'associació de grans mitjans, així ha reculat en la seva postura inicial, però ja t'he dit, nosaltres la nostra postura i el que ens hauria de preocupar com a ciutadans i com a periodistes és aquesta situació de monopoli, que pot ser molt bonic i que pot ajudar-te a donar-te moltes entrades, però que després també tenen la sartén per mànec i ells marcaran l'estratègia i ells marcaran els interessos. I ara pot estar molt bé perquè te donen entrades, però després en altres àmbits, com per exemple, i el que recordava abans, el pagament d'impostos, pues, aquests monopolis poden fer molt de mal a ciutadans i als treballadors.